Hola, sóc la Meritxell Soler, atleta maratoniana de l'Avinent Manresa i jo també dono suport a la candidatura Manresa 2024 Ciutat Europea de l'Esport. Manresa hauria de ser perquè, ja que el 2024 serà any olímpic i uns quants dels atletes d'aquí a Manresa estem optant per anar a les Olimpiades, doncs seria un bon any per representar la nostra ciutat i que Manresa pogués estar a l'UAL de les ciutats europees de l'esport.